Ja tens el joc de cartes per a conflictes? No tens res millor? Si arribes a la violència, és perquè hi havia un conflicte amagat que no has atès. Els conflictes són positius. La violència, en canvi, no. De conflictes sempre en tindrem i ens ajuden a aprendre. Però cal saber jugar la partida. Primer, pots jugar la carta de la prevenció. Saps què significa? És anticipar-se abans que esclati un conflicte. Preparar el terreny perquè els conflictes que vagin apareixent flotin i veient-los puguem canviar-los de cor i de paraula. Si amb això no n'hi ha prou, treu la negociació. És valuosa, no depèn de tercers. Consisteix a buscar el pacte amb l'altre. Quan aquesta carta no aconsegueix res, pots tenir a punt l'ajuda entre iguals. Suposa que alguns companys i companyes vetllin sempre per desbloquejar conflictes abans no esclatin. Si esclaten, pots recórrer al comodí de la mediació, una persona o equip amb talent o format en expertesa mediadora. Escolliu algú amb qualitats que us pugui comprendre i pugui mediar entre vosaltres. Si no, opteu per l'àrbitre. Confieu en algú que, escoltant-vos, indiqui com avançar. Però heu de fer cas del que us digui, d'acord? Si encara no milloreu, toquen cartes més complexes. El jutge. Algú que té autoritat sobre els dos i dictarà veredicte, que s'encarregarà que ho compliu. I si ni així us en sortiu, a vegades cal posar límits i pot caure un càstig. El càstig hauria de tenir relació amb el conflicte, perquè l'objectiu és educatiu, no pas fer mal. I és l'última carta. No inverteixis la piràmide afrontant primer el conflicte amb el càstig. Promou una cultura de la no violència al teu voltant.